Bon dia a totes. Avui el que venim a fer és a mostrar-vos quin és l'edifici en el qual estarà allotjat el Care City Lab. Com sabeu, ara fa alguns mesos la ciutat va liderar un projecte que es diu Mataró Ciutat Cuidadora, en el qual agrupa a diferents entitats de l'àmbit social i sanitari i també l'àmbit de l'administració de la nostra ciutat, amb l'objectiu de desenvolupar un ecosistema que permeti dues coses. D'una banda, generar iniciatives que afavoreixin la cura de les persones, però al mateix temps el segon objectiu és que alguna d'aquestes iniciatives sigui privada i, per tant, generar un nou motor d'activitat econòmica a la nostra ciutat. Tenim socis tan importants com l'Hospital de Mataró o la Fundació Maresme o altres ens del propi Ajuntament com la Fundació Hospital, entre els partners més destacats d'aquest projecte. Una de les accions estrella d'aquest projecte era la posada en marxa d'aquest espai en el qual s'han d'experimentar diferents iniciatives i que han de servir com a bressol d'aquestes idees que s'han de convertir en realitats a la nostra ciutat. Avui el visitem, fa temps que estan en marxa les obres i avui tots i totes vosaltres podreu palpar-lo i tocar-lo i comprovar exactament de què estem parlant des del punt de vista material. I des del punt de vista teòric, per exemple, ja puguem explicar que una de les iniciatives que albergarà aquest Care City Lab és l'espai Fragilitat, que ha de donar servei a 700 persones grans i des del qual el que volem fer és abordar aquest fenomen. La fragilitat és aquell moment de la nostra vida que, en funció de quins són els nostres hàbits, el nostre estat de salut i les nostres decisions, podem accelerar o frenar un procediment de deteriorament que acabi en una situació de dependència. El que es tracta és, amb aquesta gent gran, acompanyar-les precisament per frenar el seu deteriorament i el que fem és allargar al màxim l'autonomia vital. Aquest espai ja ha començat a funcionar a l'Hospital de Mataró i serà un dels que vindrà a ocupar i formar part d'aquest teixit, d'aquest espai que avui podreu visitar. Sí. El canvi d'ubicació es deu principalment vam considerar, donat que l'edifici de l'hospital està catalogat patrimonialment, és molt més complex i també pot generar més sorpreses des del punt de vista arquitectònic, que era molt més segur per poder complir amb els terminis d'aquest projecte, que recordeu és un projecte avalat per la Generalitat de Catalunya a les convocatòries d'especialització i competitivitat territorial. Per tant, hi ha unes dates que s'han de complir i era molt més fàcil i molt més segur a garantir aquests fons en un lloc que una estructura com aquesta que ja estava feta, per tant, molt més predecible. El lloc ens reuneix per mi dos requisits. En primer lloc, és un equipament, per tant, ja té els usos urbanístics que permeten aquest tipus d'activitat, i en segon lloc, també quadra amb la idea que el Tecnocampus no sigui només un edifici aïllat, sinó que s'eixampli cap al rengle d'una banda i també futurament, properament, cap a l'Iveco Pegaso. Les obres li queda molt poc, però la data concreta no me'n recordo. Són 18 mesos des de l'inici, finals del 23. Finals del 23. Finals del 23. Durant el 24. Crec que serà fàcil. I ara no, el tindrem un any tancat. No, el 24. El projecte, si voleu després in situ el podem comentar, també hi ha tant els tècnics de l'Ajuntament com els tècnics del projecte com la constructora. Hi ha un pla d'usos, hi ha una distribució, algunes àrees que són comunes, altres que són àrees específiques reservades per als socis del projecte perquè puguin fer les seves activitats i les seves iniciatives. I jo crec que aquesta barreja d'espais que són comuns com a despatxos i sales que seran d'ús exclusiu per als socis del projecte els podem veure en la visita.
Jo crec que en algun lloc hem de tenir un plànol, no? I el pla d'usos, vull dir que podem també anar explicant. Doncs aquí va la Fundació Maresme, aquí va la Fundació Hospital, aquí això que t'espai és del Consorci Sanitari. Aquest és de l'Ajuntament, doncs. I els punts d'interacció i els serveis comuns. Vale?